com s'ha de dir en els casos de cavalleries, doncs què menys que dir dames i cavallers, formoses i gentils dames, ardits i valents cavallers, vencedors en 1000 combats, que això és la retòrica d'aquella època, que aquí l'hem perduda i estem acomplexats i potser hauríem de mirar de recuperar-ho una mica. I, com ha dit el senyor Salat, els coneixements que tenim d'aquella època estan tan manipulats pels estats actuals i des de segles que podríem quasi dir que el que ara ens pensem que és blanc era negre i el que era negre era blanc. I llavors a vegades et dius, és que dius unes coses molt exagerades, però quan vas entrant en el tema i vas veient que te'n surt un altre i un altre i que es va confirmant i que no només és aquí, sinó que també és allà, que passa el mateix, dius, això és general, i què hi havia i com és que estem així, què ha passat? Llavors, com que aquí parlem de les 3 nacions, occitana, catalana i castellana, potser estaria bé que busquéssim les arrels més profundes. Llavors jo us dibuixaré, que no s'hi semblarà gaire, perquè jo soc un manasses, el que era l'Imperi Romà. No sé si s'assembla, si es veu una mica o no es veu una mica. Més o menys, això és l'Imperi Romà. Més o menys, suposo que més bé o més malament. Llavors, clar, diguem, és que aquestes nacions són llatines, que venen del llatí. No acaba d'encaixar això. Ja us ho explicaré. Ara ja comencen a haver-hi estudiosos que diuen no venim del llatí. Perquè, esclar, aviam, guerra en catòlic com es diu? Guerra. Els romans feien moltes guerres, són mestres de guerra, no? I en castellà, guerra. I en portuguès, guerra. I en francès, guerra. I en italià, guerra. I en anglès, war. Guerra, si anem posant així, o sigui, de guerra, que tothom diu, fins i tot gent que no és llatina, com diuen els romans? Bello. Una vegada, no passa res, però si és sempre. I si tu agafes una frase catalana, la poses en castellà, la poses en francès, en portuguès, en italià i quasi en anglès, i més o menys una sobre l'altra les paraules, vas dient, mira, és la mateixa paraula, i ho fas en llatí, que és la mare de totes, i no s'assembla gens, i la que entenem menys és el llatí, i és la mare de tots. Hi ha gent que diu, hi ha alguna cosa rara. Llavors, mentre dinàvem avui amb el senyor Salat i l'amic Mello, hem parlat d'aquest tema. I d'on penses que ve les nacions llatines? Mireu, si aquí continuem, hi ha Romania. Els romanesos diuen, Romania va ser 80 anys romana, i el que es parla romanès avui en dia és un 20 o un 30% o sigui, la zona romana va ser un 20 o 30%. Diu, els romanesos no van tenir temps d'aprendre el llatí i les zones que no van ser de l'Imperi Romà estan parlant romanès llatí. Però si anem a mirar les zones que van ocupar els celtes van ocupar, aquí a Anglaterra, van ocupar tot això. Anem a Gal·les. Jo l'altre dia estava agafant un vídeo, hi havia un gal·lès, un bretó, un irlandès i un escocès. I deien, com dius apple, poma? Un deia, pom, pom, pom. O sigui, els celtes diuen poma. Diu, com dius one, un, an, u? Com dius dos, tu en anglès? Dus, deis, dus... Sí, el vocabulari, bona part del vocabulari celta és el nostre vocabulari. O sigui que les nacions
Diguem, on hi havia celtes o gals? A la Gàlia, al nord d'Itàlia, a Romania i a Espanya, que són els països de llengües romans. Clar, ens fan venir de Roma, potser és que els romans també eren celtes, però el llatí era una llengua escrita, com era fa 50 o 100 anys, que s'escrivien coses i es deien coses en llocs importants en llatí, que era una llengua que no entenia ningú, però és que a l'època dels romans podia ser el mateix. O sigui, mai ha estat una llengua del poble ni del carrer. Per tant, no podem venir d'aquesta llengua. Sí, ara tenim bèl·lic, però és un cultisme. Nosaltres diguem guerra. I els anglesos diuen war. No s'assembla gens, war i guerra. War, sí, war és això. O sigui que sí que és la mateixa paraula, més diferent, però és la mateixa. Llavors, a partir d'aquest punt, passem. Diguem, molt bé, ara farem un mapa més petit que es feia el 1820-1840, hi ha llibres que el feien. Ja es veu, no, el que és? Diu, llengües occitanes, llengües d'oc. Molt bé, l'occità, en aquella època feien així, fins fa 100 anys, el català es considerava occità, el català i occità és el mateix, i a més t'afegien el nord d'Itàlia, Milà, Venècia, Turí, i t'afegien la zona de Lió i Ginebra, a Suïssa. Ara aquí en diuen franco-occità, perquè no és ben bé igual i no sé què, total, que el van separar, el van ascendir. L'occità, que és la mare, que en el 1500 els llibres diuen és la mare de totes les llengües i de tota la cultura i de tota la literatura europea, ara el retallen per aquí, o sigui, el van que no quedarà res, a part de que ja han aconseguit que els pares no el parlin en els fills. Què passa aquí? Que el 1842, el 842, els fills de Carlemany fan un jurament a Estrasburg. Hi ha romans i hi ha francs. En els romans, els fills, la cort franca, els hi parla en català, en occità, aquí dalt. I la cort que tenien a Bèlgica quedava per aquí. O sigui, a la cort franca, quan venien els emperadors, rei de França i rei d'Alemanya, fills de Carlemany, quan parlaven a la gent de l'imperi romà, els hi parlaven en català, occità. Diuen, no, potser és de la zona aquesta d'aquí, del franco-romà, del franco-occità, tot això. No entrem en el tema, perquè tampoc no tindrem temps. Vol dir que abans de que els francs fessin la barreja de franc i llatí o romans en el nord, tota la Gàlia, fins al Rin, parlava català, occità. Vol dir això. I llavors els primers llibres, els primers textos, les primeres poesies en francès que estan escrites per aquí, fora d'això, semblen català. Perquè el francès és la barreja del que parlaven els francs amb el que parlaven els occitans d'aquí. O sigui que al carrer de l'imperi romà, a Itàlia, Gàlia i Espanya, parlaven català. Volem dir occità, occità. Valencià, valencià. Mallorquí, mallorquí. Gascó, gascó. Picard, bueno, doncs esclar, aquella gent també té dret a dir que aquí parlem picard de l'any 800. O sigui, el francès és la barreja de dues llengües. Llavors, clar, podem anar pel nord d'Itàlia
i trobar-nos coses catalanades. Que dius, això què és? Que és el dialecte d'allà, que és occità. L'occità d'Itàlia et diuen, mira, som equilibrats així, que si ens inclinem cap aquí ens en anem a l'italià, i si ens inclinem cap aquí ens en anem al català. És que és igual, perquè tampoc és que l'italià sigui molt diferent. Llavors, què passa? El 1914 o 16, no sé quan, es fa un congrés català i es decideix que el català no és occità. Però fins a aquell moment, aquí, els catalans parlàvem llemosí provençal. Si la Provença és aquí, el Llemotges és aquí. Per què? Perquè són les dues regions on van sortir més trobadors. O sigui, que com que jo sóc de Llemotges i aquest altre és de Llemotges i aquest altre trobador és de Llemotges, aquesta llengua en diguem llemosí. A un altre moment, al cap d'uns anys, això ja passa de moda, surten els provençals i fan el mateix. Al 1400 els catalans, els Jas Marcs i tots aquests, diuen no, tot això és català. I llavors també podem trobar per aquí al mig de França textos del 1500 o del quan sigui, que diuen i estàvem els catalans defensant-nos contra els francesos, però no aquí. I no és que vinguessin aquests, és que eren els d'aquí. Per què? Perquè els que fan caure l'imperi romà, els bàrbars, els més poderosos, els més que haurien de ser els més importants i els més coneguts, són els gots. Es veuen aquestes lletres? Sí. Va. Got de què ve? De què ve got? Els gots venen de Suècia. La regió d'Estocolm és Gotland. I a davant hi ha una illa que es diu Gotland. O sigui, got Gotland. Però esclar, allà parlen i les coses canvien i hi ha desinències, llavors ells què fan? Afegeixen una A perquè Gotland, els deu quedar malament i diuen Gotland, però doncs no diuen Gotland i fiquen això. I sabeu com es pronuncia això a Suècia, allà a Estocolm? Que això és una A, això fa A. Com pronuncien? Catalán. Catalán és got en got. És això. I això ens ho han amagat. I em direu, l'ambaixada espanyola d'Estocolm no se n'han enterat mai. Però sí que ho saben. Però ens enganyen. Diu, calla, que s'enteren. Clar, és això. Llavors, què passa? Aquí tenim això. I doncs que Catalunya és que no acaba d'encaixar. Llavors tenim, heu sentit parlar de cataló, Otger Cataló? Va, Otger Cataló si no es veu m'aviseu, Cataló Cataló a Dinamarca ho diuen d'una altra manera, diuen Otger el danès. O sigui, danès i català és el mateix. Perquè els que van venir aquí de bàrbars eren escandinaus tots. O sigui, però aquest ja no és, té la O, i la O i la U sabeu que camió, camioner, o sigui, la O i la U, llavors tenim catalú. Catalú. I el nya, què vol dir el nya? Mireu, sabeu què és això? Això és anglès. New, que vol dir nou. Sabeu com es diu en suec? Nie. Llavors poses cataló, que és una U, Catalunya vol dir Gòtia nova. Com Nova Espanya, Nova York, Gòtia nova és aquí. Som el país dels gots nous. Som com Nova York, o com Nova Espanya, o com Nova Galícia. Nosaltres, o sigui, aquella gent es va traslladar i es va assentar a Catalunya i va posar el seu nom aquí. O sigui, nosaltres, encara que siguem de cabell negre, tipus mediterrà,
som gots. De la mateixa manera que un indi de Mèxic o del Perú és latino, perquè hi van anar els espanyols que deien que eren hispans, però després es va convenir que eren latinos, i els negres i els indis de Perú o de Guatemala o d'on sigui són latinos, encara que no tinguin res a veure amb els romans, però són latinos. Doncs nosaltres som gots, els nous gots. I llavors això que us explico dona resposta a quasi tots els enigmes de la història de Catalunya. Per què? I ara ja agafo el que és la... Aquí érem la Gòtia. Aquí érem la Gòtia. Doncs molt bé, ens fem la forma així. Això és la Gòtia, capital Tolosa, el regne de Tolosa. Venen els francs, els fan fora i es queden amb això. Llavors els hi queda en els gots, que ja l'imperi romà no existeix, i això és Catalunya dels visigots, la nova Gòtia, i llavors podríem dir que quan aquí hi ha els visigots i aquí, fins a Romania i mitja Iugoslàvia, hi ha els ostrogots. Això són les noves Gòties, són les Catalunyes, des de Romania fins a Portugal i Tànger, que també tenien altres aquests d'aquí. Això és Catalunya. Per què? Perquè és la Gòtia, ja no és la Gòtia de Suècia, sinó que aquella gent ha anat baixant i ara tenen Iugoslàvia, Hongria, Baviera, Suïssa, Itàlia, mitja Gàlia i Espanya, menys aquests trossets d'aquí, menys el tros del Cantàbric. I això diu, l'Espanya visigoda. Bueno, sí, esclar, els visigots tenien la Gàlia visigoda, clar, evidentment, i l'Espanya visigoda. Els castellans no eren castellans, el castellà no existia, Castella no existia. Hi ha la Gòtia, hi ha Hispània, Castella no existeix encara, no hi hem de pensar. Ja veurem quan neix Castella i qui l'inventa. Doncs això són les noves Gòties cap allà l'any 500, des de Romania fins a Tànger. Evidentment, els gots s'han quedat l'imperi romà europeu. I els gots estan posant els emperadors. O sigui, els mestres i els tutors dels reis gots de Tolosa acaben sent els emperadors de Roma. I la gent d'Itàlia traien foc pels queixals. Aquests bàrbars ens han pres l'imperi. Anava així. Ara tornem aquí. Espera això. Llavors continuen 22 Gòties. La Gòtia de Gàlia, capital Narbona. I on es posa la capital de la Gòtia, de la Catalònia nova aquesta, a Espanya? Aquí, no gaire lluny d'aquí, 2 quilòmetres cap avall, a Barcelona. La capital d'Espanya, Goda, és Barcelona, i la de la Gàlia, Narbona. Què passa? Que després, al cap de 100 i pico d'anys, perquè tenen massa a prop d'unes fronteres i tenen els bizantins aquí i han de defensar el sud i tot això, se'n van a Toledo. El reino Goda de Toledo, no, l'Espanya, la nova Catalunya d'Espanya, que també té la de la Gàlia, i ara som aquí, però venim de Barcelona, Toledo. Però a Toledo no es parlava castellà en aquella època. No som països castellans, ni molt menys. Llavors dius, molt bé, venen l'invasió musulmana, això quasi mai és dels gots, això és a part, és un món a part, aquí no poden entrar-hi, i els musulmans conquereixen tot això fins a Nimes. Fins i tot travessen el Rosa,
que s'ha de dir així, en occità, i ocupen Arles i potser Marsella i pugen per aquí. I després diuen, com que tot això va ser dels gots, doncs reclamem al regne got tot això. Llavors se'n van cap aquí i hi ha la batalla de Poitiers. Doncs durant 30 i pico d'anys els gots s'estan animes. I a França hi ha cançons de gesta de la reconquesta d'Espanya, que aquí no en parla ningú i n'hi ha més d'una dotzena, amb personatges com Girard de Rosselló, de gent que li diuen al rei Franc volem reconquerir Espanya, i reconquerir Espanya és reconquerir Barcelona. Cançons de gesta com la del Mio Cid. A França hi ha pilots que diuen això. I què t'estan explicant? Els francs volen conquerir això, els exiliats espanyols gots, que som nosaltres, també volen reconquerir això, i aquí hi ha els moros, els islàmics. No hi ha els islàmics. Quan entren aquests, els gots tenen un problema. Tenen dues religions. Hi ha els arrians i hi ha els catòlics. Els arrians, què els hi passa? Que no creuen en la Trinitat, ni li donen gaire importància a la Mare de Déu, com els musulmans. Llavors, quan entra el primer islam, que potser no era com el d'ara, o potser sí, això no ho sabem, els arrians s'alien amb ells, per això poden controlar ràpidament la península. Però aquí, de Tarragona a Nimes, que això és la Gòtia, ja en aquella època, és la Gòtia, o sigui, els gots són aquí, en aquesta franja. Què és la Gòtia? Què fan aquesta gent? Es posen musulmans, tots venen d'Egipte o de Síria? No. El Recaret, el Leovigil, el que sigui que era senyor d'aquí però que li agradaven els nous, doncs es posa sota les ordres de Bagdad. Ja està. Però continuen sent gots arrians, que poden acabar sent musulmans. I els que no estan d'acord amb això se n'han anat al país catòlic, que és la Gàlia, i estan intentant entrar aquí, i els seus cosins, o les famílies rivals aquelles que no es poden veure, caïnites, no els deixen entrar a reconquerir res. Però llavors passa una cosa, els francs també volen, i no poden entrar. Llavors torna a passar una altra cosa. Els francs s'alien amb els gots catòlics. I els gots catòlics, ja han passat 30 anys, o 40, parlen amb els seus cosins que estan amb els moros. I jo ja esteu farts d'aquesta gent, no? Jo sé, ja no ens agraden. Però saps què? Vindrem amb els francs, obriu-nos les portes. I obrint les portes, fan des de Nimes fins a Barcelona. Diu, això d'obrir les portes, no m'ho crec. Doncs cregui-s'ho, senyor o senyora, cregui-s'ho. Perquè la cançó de Rotllant és això. Amb una d'aquestes expedicions entren, segurament per la vall del Segre, passen Lleida i van, que els han dit que els obriran les portes de Saragossa. I quan arriben a Saragossa no els hi obren. Llavors se n'han de tornar per un pas de Roncesvalles, que hi ha bascos, que els estan esperant allà perquè els francs s'han batussat amb els bascos i allà els escabatxinen. Això és la cançó de Rotllant, que em sembla que és el 770 o 788, una cosa així. L'any 800, a Nimes la reconquesta es pot posar cap als 740, més o menys. O sigui, amb uns 50 anys arriben de Nimes a Barcelona usant aquesta tàctica. Per això a Girona tenen culte de sant a Carlemany, o tenien. Hi havia una estàtua amb un altar a Sant Carlemany, que és l'alliberador de la ciutat. Llavors, aquí, Carlemany divideix el seu imperi, que va des de Romania fins al Pirineu, i li dona al seu fill Lluís el Pietós, li dona el regne d'Aquitània.
sigui, un fill de Carlemany és el rei aquità. El rei d'Aquitània. I aquest Lluís, aliat amb els gots, fa una cosa, els diu: voleu recuperar el que teníeu abans? Feu-me rei. Jo seré el rei dels gots i seré rei dels francs, i seran dues coses separades, una Àustria-Hongria, un Catalunya-Castella d'abans de Felip V. Serem regnes separats, però jo seré rei a cada lloc. I ara soc aquí, i ara em venen els diputats, els delegats de l'un i ara els de l'altre, i aquestes lleis són d'aquí i aquestes altres lleis són d'allà. O sigui, no és cap invent que demanem una cosa estrafolària, sinó que és una tàctica de govern molt normal. Doncs aquest franc, que està al que ara seria Occitània, i a més aquesta zona és segregada, és un altre regne, i voleu arribar fins a Barcelona, fins a Tarragona, posem la frontera a l'Ebre, anem a Saragossa també. Aquest rei, l'any 800, intenta alliberar Barcelona. I el seu pare, fixeu-vos bé, això ho explico en un llibre que encara no està editat, però que espero que aparegui aviat, està a Roma el Nadal de l'any 800. I estan esperant notícies de Barcelona que els han dit que obrien les portes i no les estan obrint, perquè estan negociant. I el papa li diu: bueno, com que has conquerit Espanya, o sigui, Barcelona, o sigui, la part més important d'Espanya és Barcelona. Si tens Barcelona, tens Espanya, a l'any 800, pel papa, per Carlemany. Et faig emperador. Ara ja pots ser emperador, perquè tens Itàlia, tens Gàlia i tens Espanya. Ara et faig emperador. I s'han d'esperar uns dies fins al 801 perquè Barcelona no obre les portes. Però passa una cosa, diu: la marca hispànica. Ja, marca hispànica és una manera d'enganyar-nos. Marca hispànica vol dir la marca d'Espanya o la marca espanyola. Capital, Barcelona. Quina és la capital d'Espanya? Barcelona. Existeix Castella? Existeix el castellà? No existeixen. No existeixen. Llavors, què fan? Diu: no, és que això arriba des de Barcelona fins a Navarra. Resulta que en aquests mateixos anys, a l'any 800, els navarresos i els aquitans, que són d'aquest mateix rei, estan reconquerint Santiago a la mateixa campanya militar, la mateixa, a les mateixes dades. Tant estan fent a Barcelona com estan fent aquí. O sigui, la marca d'Espanya és això, de Cap de Creus a Finisterre. Que després allà hi hagi algun pacte, alguna autonomia, el que sigui. Molt bé, ens ho expliquem i ens ho mirem, però hi ha una cosa molt important. Santiago es transforma en un dels punts d'atracció més importants de l'imperi franc. O sigui, es munta tot l'imperi franc, aquest que hem vist aquí, o sigui, tot això, tot el que és l'imperi franc més tot això, es munta tot això, camins, ponts, hospitals, guàrdies, hostals, per anar aquí. Per què? Perquè no és l'imperi franc. Clar que és l'imperi franc. Astúries és dels francs, igual que Barcelona. Perquè si no, els francs no haguessin fomentat-lo de Sant Jaume. Ni l'haguessin conquistat en el mateix moment que feien lo de Barcelona. Passa que els pactes entre historiadors, la història pactada entre França i Castella, Castella no ha estat mai de França, perquè són molt orgullosos. Nosaltres no hem depengut mai de vosaltres. I els francesos han firmat a canvi d'altres coses. És que no es pot entendre d'una altra manera. Llavors, què passa? Que tenim la reconquesta. Ja som, doncs, passat l'any 800. Diuen, la marca d'Espanya. Què és la marca d'Espanya? La marca d'Espanya és que les fronteres, com que
hi ha incursions i no passen només per un lloc, sinó que passen per 40 llocs, els que t'envaeixen, has d'agafar tota l'extensió perillosa i fer una unificació militar. Això és la marca. Llavors trobem, fixa't, és que els títols feudals que ens donen en aquella època ens ho expliquen tot, però els historiadors d'aquí no ho expliquen, els francesos sí que ho expliquen. Hi ha el rei Franc, que és el rei dels gots. El que seria el rei dels gots qui serà? El comte de Barcelona. És el comte de Barcelona. El rei dels gots és el comte de Barcelona, perquè Barcelona és la capital. El rei de França és el comte de París. El papa és el bisbe de Roma. El rei d'Espanya és el comte de Barcelona. I don Joan, fins fa 4 dies, ens ho va recordar i ningú ho va dir, que era una vergonya, perquè ens vivim enganyats, però ells ho saben. Llavors, tenim el comte de Barcelona, que el comtat és poca cosa, que hi ha el rei d'Astúries, el rei de León, el rei d'Aragó. Aquest comte de Barcelona, això és la marca d'Espanya, no? Doncs és marquès. Marquès de què? Marquès d'Espanya. Que sembla que no se'n parli mai. Hi ha el marquès d'Espanya, que és el comte de Barcelona. I el marquesat d'Espanya on és? Capital, Barcelona. Però a més és una altra cosa. Hi ha un rei dels gots. Fixeu-vos que el rei dels gots ja no se'n parla mai més. Però el títol, diguem, que ve després de rei, quin és? Duc. Doncs hi ha un duc de Gòtia. Que és el jefe ètnic de la raça dels gots. El que porta els gots. Duc, jo duc, cap aquí, jo duc, cap allà. Ara aneu aquí, ara cremeu allò, ara conqueriu allò, ara retireu-vos d'aquí. Jo us duc. Que duc ve del llatí... Perdó, diguem-ho en català. Duc. És que a vegades ens fiquen tot en llatí perquè no ens entenguem. En català surt duc. I on és la Gòtia? De Tarragona fins a Nimes. Que és on comencen, on estan assentats. És aquí. Llavors, quan tenim tot això, dius, no, és que hi ha, diguem així, Barcelona, Santiago, és que hi ha Astúries. Astúries, això fa així, Astúries, marca Espanya. Hi ha un rei, un rei de la marca d'Espanya, que aquest rei munta un regne a Lleó, que és d'aquí, un regne d'aquí, que hi ha un rei de Navarra, que és d'aquí, que un fill del rei de Navarra compra un títol d'estranquis a Roma i al cap de 100 anys es pot dir que és regne d'Aragó. Capital, Barcelona. Sempre, tots aquests títols depenen de Barcelona. I ara començaré a explicar-vos la grossa. Els comtes d'Urgell, que seria això d'aquí, són els senyors de Valladolid. Fixeu-vos bé. Valladolid. Què vol dir Adolit? Ai, quina humitat. No es camina bé. Aquesta planta està cremada, rostida, massa calor. Adolit vol dir això. Doncs els Urgell tenen Valladolid. I què és Valladolid? Capital de Castella. Molt bé. Els Urgell tenen això i han fet la reconquesta de tot això d'aquí. I des d'aquí què fan? Com a castellans. Los Urgeles o los Ansúrez, que és Urgell també, però com que no saben pronunciar, diuen en Urgell i acaben dient Ensúrez, que a més han d'acabar en ez. Des d'aquí, des de Valladolid,
els Urgell, reconegut per totes les històries, però nosaltres no ho sabem, però els historiadors sí que ho saben, conquereixen Toledo. Des d'aquí, els Urgell, des de Valladolid, conquereixen Almeria. Des d'aquí, els Urgell conquereixen Extremadura, Huelva, Còrdova, Jaén, tot reconquestes dels Urgell, dels comtes d'Urgell, i vescomtes de Girona. Què ho fan, els castellans? No. Castella és una cosa que fan els catalans. Perquè dius, no, és que assumeix els Urgells. No. Els vescomtes de Girona són els senyors de Zamora. I què fan a Zamora? El mateix. Fan exactament el mateix. Estan conquerint tot això cap avall. I al final es casen i es fusionen les cases. Però dius, no, és que només són aquests dos. Bueno, aquests dos, a part que ells sols ja han reconquerit mitja Castella, aquests dos... Quant tenim de temps? 20 minuts. Val. Doncs aquests dos es casen, però esclar, fixeu-vos bé, els Cabrera, que sembla un nom castellà, són els Cabrera, aquí a Girona hi ha 2 o 3 castells, Cabrera, són els vescomtes de Girona, i on estan els Cabrera, d'aquesta casa, que a més s'ha hagut d'anar allà escarbant per trobar-ho, però que s'ha trobat, qui surten? Són de Girona, no? I els Girona què seran? Aquesta casa, amb un fill, adaptant noms o el que sigui, a una línia secundària, surten els Giró, són els Giró. Aquests Cabrera, què són? Un es deia, el pare es deia Guerau, i el fill Pons. Guerau, Pons. Guerau, Pons. I què apareix al final, al cap de 100 anys o una cosa així? Segur que us sona de la conquesta d'Amèrica. Ponce de León. Els Ponce de León són els Cabrera de Girona. Diuen, no, és que el Cid no va estar mai, se'n burlen els historiadors, mai a Zamora. Zamora. O la Mora, la planta. Salat. A Girona hi ha Sant Martí Sacosta, a la ciutat de Girona. És Salat. Doncs quedem a la capital aquí. Diu, aquesta casa que està a la muntanya és la casa del Cid. Però el Cid no ha estat mai a Zamora. Què vol dir? Aviam si m'ho sé explicar. Els Urgell tenen Lleida, els Cabrera tenen Girona, aquí estan a Valladolid i tenen feus Astúries, aquí no sé què, aquests altres tenen mitja Galícia, tenen tota la zona de la frontera amb Portugal, han anat conquerint coses per aquí baix, i el Cid, que era de Burgos, és expulsat de Burgos i conquereix València. Com parlen a València? De Lleida, català occidental. A la catedral de Lleida, la porta romànica, com en diuen? La porta de Lleida, amb els caps de les donzelles de Lleida que va fer venir Jaume I. Sí, la connotació medieval de Lleida, de València, és Lleida. I si aneu pels pobles de la gent de València, un 20-30% dels valencians
d'origen de nissaga catalana, tenen noms de pobles o de Lleida o de Girona, que són aquestes famílies que us he dit. Curiós, molt curiós. Què passa? Que els Urgell tenen aquest triangle. Llavors diuen, el Cid era castellà. Clar, si ve de Burgos, si ve de León, de Valladolid, està venint de Castella, te'l poden presentar com a castellà, però és un català d'aquí. Per què? Perquè tot això és d'aquí. Són, com a mínim, a la mínima relació, protectorats. O unes relacions feudals profundíssimes, o uns vincles personals i familiars profundíssims. Què és el que intenta fer el comte, pobret, només pot ser comte, de Barcelona, el rei d'Espanya? Tenir corones, ser rei d'Aragó, ser rei de León, ser rei de Castella. I va creant, sí, clar, si això és reclamable per França i des d'aquí, com a comte de Barcelona, conquereix un altre poble, és del rei Franc. Ara diu, ara m'invento el regne, i ara aquesta serà grossa, la que us diré, així que no agafeu-vos bé a la cadira, perquè podríeu caure. A veure, de Girona, en masculí o disminutiu, com es diu? Ja ho hem vist. Giró. De Barcelona? Barceló. De Tarragona? Com diríeu? Què us sembla, això? El regne, per escapar-se del comtat franc de Barcelona, quan reconquereixen Tarragona, apareix el regne d'Aragó, que després es dirà d'Aragó. Hi ha textos del 1400-1500 que diuen Aragó és una corrupció de Tarragó. Sí, ho podem dir, tranquil·lament. Hi ha mapes i tot. I aquests, quan nosaltres anem a Sicília i anem a Nàpols, hi ha reis de Nàpols de la nostra nissaga, com en diuen? O sigui, els reis de Nàpols, com es fan dir? No, no es fan dir així. Tampoc no es fan dir així. Ferdinando di Tarragona. O sigui, els reis de Nàpols són els reis Tarragona. Tarragona, és que no ho noteu si dic una D o una T. És una simple lletra perquè els interessa per no sabem quin motiu. Ja està. Simplement és això. O sigui, allò que dius a Tarragó, el reina Tarragó, els manyicos, no, aviam. Això vol dir que els manyicos eren de Tarragona. I quan dibuixen el mapa dient aquell Tarragona era d'Aragón, vol dir que no, que Aragó era de Tarragona. Vol dir això. I com que això eren regnes gots, eren de Barcelona, capital de la Nova Gòtia. Que allò era només un disfraç per enganyar els francesos, que els francesos no reclamessin tota Espanya. Llavors, agafem la província de Tarragona, jo dibuixo molt bé els mapes, al final els faré ben fets i tot. La província de Tarragona què és? És això. Aquí hi ha Almeria, i aquí hi ha, que m'ha sortit, això ho havia d'haver fet així, i aquí hi ha Oporto. I aquí hi ha Madrid i aquí hi ha Toledo. Això és la província de Tarragona. O sigui que si tu tens
Barcelona i Tarragona. Ja has fet una reconquesta així. Vol dir que l'Urgell, el Sobrarb, l'Aragó, la Navarra, Astúries, León i Galícia són regnes de Tarragona i són regnes dels gots, perquè ara anem a un altre. Don Pelayo no va existir. O era un pastor que va fer 4 cops de roc, va fer marxar 2 moros, deien, ai, quina humitat aquí, això no sembla Almeria, deien, ai, se'n van anar contents cap avall, vull dir, ostres, qui ens envia aquí dalt, i van fer un mite i prou. No era un exèrcit, no era una nació. De fet, tota aquesta zona d'aquí no hi havia gots. Van estar els gots durant, així com l'ETA, que no podien entrar a Guipúscoa, els espanyols, doncs una cosa així. Doncs aquí no podien entrar els gots i es odiaven. I ara resulta que la història oficial pretén, ni més ni menys, que el rei derrotat dels gots apareix aquí, que no està lluitant aquí defensant Nimes i Carcassona, aviam si no li prenen tot el regne, no està aquí, que estava aquí, el regne dels gots, Ardó, l'últim rei dels gots, estava aquí, sinó que apareix aquí amb una mà i una mà darrere i diu, jo sóc el rei dels gots, us hem estat massacrant durant 200 anys, però ara em fareu rei. I tots els asturs i els bascos diuen, viva el rei! Segur. I a més diu, i ara vosaltres, que no heu tingut mai a Espanya, fareu la reconquesta d'Espanya. La reconquesta. No, la reconquesta la fan els que han fugit a França, a Gàlia, que aquests sí que volen fer reconquesta. Si els conqueridors som els que som a Barcelona. Aquests d'Astúries no poden reconquerir res. En tot cas, conquerir, perquè mai els asturs, ni els bascos, ni els gallecs han tingut Espanya. No la poden reconquerir. I a més, el que diuen que és el rei és un invent, o és un farsant, o és una estafa. Per què? Perquè quan es crea, quan els catalans, els gots aquests que hem vist que estaven aquí, a les Castelles, diuen, mira, aquí som els reis del mambo. Ningú ens fica plets. Fem el que volem. Tenim 4 pastors mig analfabets que van amunt i avall i ens paguen els xais que els hi demanem. Ens quedem tota la llana. Allà a Barcelona o allà a Vic, això. Tots són problemes, que els drets dels pagesos, que si contrafurs, que si a més hi ha una Generalitat o un Parlament que quan hi ha corts comencen a reclamar 50.000 coses i que els nostres oficials, que són uns abusadors i uns lladres, estem farts. Vinga, fiquem totes les noves collites, tots els nous beneficis que tinguem, en comptes de posar-los a Barcelona o a Tarragona, els posarem a Castella. Perquè a Castella és el país del 155. I ara t'ordeno que caminis dret i camines dret. I tens un dret? No, tu no tens cap dret. Tu ets un moble. Això no té drets. Tu ets un moble, tu ets un animal, tu ets això. Jo sóc el rei del mambo. I encara hi som. Però tota aquella gent, si tu els hi preguntes, t'acaben dient que són catalans. Però no catalans com nosaltres, que són catalans suecs. Perquè tota l'aristocràcia espanyola és goda. O sigui, aviam, la cosa és, si els gots van donar el nom aquí i van fer la reconquesta aquí, i aquí només hi havia algun pastoret que sabia fer anar les pedres, ibèr, astur, càntabre, el que vulgueu, com pot ser que tot això siguin els gots i aquí no hi hagi res? Ja, pensem un moment. No, ja. Els gots era el senyor duc dels gots que deia Urgell, cap aquí, Cerdanya, a Cerdanya, Cerdanya, a la Cerda, Rosselló, cap aquí, Empúries, cap allà. Tu, oi, vescomte de la Vallbona de no sé què. Que tens un nano que ja té 17 anys i que sembla que li agrada molt això d'anar a cavall i tot això? Escolta, mira, tenim allà 20 quilòmetres de terra de secà allà a les estepes del centre. Si va allà les conquereix, li dono. I el faré marquès de no sé què. Així és com es fa a Espanya des de Catalunya. Es fa així.
Clar, al final, al cap de 20 generacions, ja no s'envia, ja estan criant ells aquí. Ja han agafat arrels i llavors és allò que veus en el Renaixement, el 1600, que quan veu un duc castellà i arriba a casa del seu cosí per l'Empordà o pel Tarragonès o així, i veu que 2 poblets d'aquí rendeixen més que una província d'allà, es posen com una moto. Que no ho entenen. I diuen, però com és que rendeix tant aquí? Oh, és que aquí som catalans. Clar, i a més li diuen això, som catalans, però si tu ets moreno, jo soc ros. Però això és Catalunya. Ah, no, els catalans són els de Castella. Llavors ve aquella competició de que Castella i Catalunya volen dir el mateix. Que no volen dir el mateix, però volen imposar que volen dir el mateix. No sé si n'heu sentit a parlar. Això de que Castella, Castell, no sé què, que Catalunya... No, Catalunya és la Gòtia. I Castella és un país de castells dels gots de Barcelona. I això ens hi hem de ficar molt en el cap. I llavors passa una cosa, que anem fent, enviant gent aquí, i els cosins o cosins tercers o quarts, el que sigui, clar, si no es tornen a casar, aquella branca es perd. Per tant, la casa mare, doncs, escolta, aquells que estan a Badajoz, on sigui, hem de casar algú perquè si no allò ja queden desvinculats. Llavors veus com els nobles d'aquí, per allà a partir del 1300-1400, comencen a casar amb nobles castellans, que són els seus cosins gots catalans que van anar a fer la reconquesta de Castella. Llavors trobes, per exemple, el cas de Nunó de Rosselló, que és un aragó, és un fill d'Alfons II, sembla, si no m'equivoco, ja em disculpareu, que es casa amb una Lara. A Castella, o sigui, la gran família, a Lleó, Llion, perquè ells diuen Llion, Llion, no és León ni Leó, és Llion. Us diu així, és allà. Aquí tenen els Lara, que són el nom que ha agafat el Urgell. I a Castella tenen els Castro, que sabeu una mica d'història de València, sabeu que hi ha els Castre, doncs clar, els Castro són els Castre. I què passa? Aquesta família emparenta amb el fill del Barcelona que té el Rosselló, que havia estat comte de Provença, però que li han tret i que li han promès que el faran marquès de Llenguadoc, que tampoc li poden donar, i al final li donen Rosselló-Cerdanya. I es casa amb aquesta. Però esclar, s'està casant amb un Urgell. Aquests i aquests són Urgells, que és la família del Cid. Són els amos de Castella. El que passa que, esclar, branqueta per aquí, branqueta per allà, però la central és Urgell. Aquests tenen noves branques i són els Manzanedo. I els Manzanedo casen amb els vescomtes de Narbona. Diu, una invasió castellana de Narbona. No, són els seus cosins de Narbona, quan Narbona havia estat catalana. Occitània, no és Occitània. Catalunya, Occitània, molt bé, Narbona. I trobarem gent de Besiers, i gent de Provença, i gent de Tolosa, i gent del Llemosí, que estan a Castella. O sigui, el primer bisbe de tal catedral, de Llemotges, el fundador de tal convent, de Vichy, el comte que va venir amb la princesa que es va casar amb el rei de... la princesa Aquitània que es va casar amb el rei de Castella. Doncs tota l'Aquitània, tota la zona de Bordeus, tots els pobles aquells, un noble, un fill d'un segon o tercer d'aquelles cases, cap a Castella. Tots parlant català. Tots parlant català. Tota la classe alta, l'aristocràcia, el clero, els advocats, tot això de Castella funcionava en occità, en català. Llavors, clar, agafes un text castellà antic i catalaneja per tots els costats. O sigui, castellà en aquell moment és un dialecte de l'occità. Llavors, el que us deia.
I a més ja he localitzat que Trujillo, Baeza, quasi totes les poblacions de la frontera de València amb Castella són feus de nobles catalans, amb cognoms catalans, amb les 4 barres en el seu escut, com els Cortés o els Pizarros i tot això, tota aquesta gent, que tenen capitals de semiregnes, diguem-ho així, no és segur que em diran no hi ha cap semiregne, però a la pràctica ho era. Aquesta gent estava en aquestes poblacions que vivien tots els nobles catalans junts. O sigui, a Valladolid hi havia el barri dels nobles catalans. Clar, quan veus això, dius, i com és que ara, quan veus la història de Castella, els catalans no existeixen i ells semblen els reis del mambo? Estan mentint. O sigui, Castella la fan els catalans. I aquests mateixos catalans arriba un moment que decideixen, simplement, que els interessa més la governança a la castellana que a la catalana. Llavors, aquí, clar, en el 1500, els àustries i aquesta gent ens envien nobles castellans cap aquí, que es diuen Cervantes, que es diuen noms catalans castellanitzats, i els catalans diuen, no el volem, és castellà. I el rei diu, no, és català, la seva besàvia era catalana. Clar, no, la seva casa és una casa catalana de Castella de fa 600 anys. Per tant, és català. I per tant, te l'empasses. Però els catalans no ho deien perquè vinguessin del regne de Castella i fossin estrangers. Ho deien perquè castellà, en aquella època, volia dir de la dictadura. Aquest és un del rei que es carregarà les lleis de la terra, es carregarà les nostres constitucions i ve aquí a esclavitzar-nos i a avassallar-nos. Per això no els volien. Perquè els catalans o van permetre o no vam saber impedir que aquí es muntés un niu que es va covar durant molt de temps de dictadura i d'aniquilació de democràcia, que és el problema que té Castella, que no és democràtica. I aquí ho érem, i aquí és el problema aquest, que ells volen imposar, no volen perdre això. O sigui, ells haurien d'estar aquí i tota Espanya aniria bé, i estaria governada amb la nostra mentalitat. Però què passa? L'exemple que jo sol posar és, ara imagineu-vos que l'Índia fos anglesa. Anglaterra, 60 milions d'habitants, la Índia, 1.000 milions d'habitants. Els llestos de l'aristocràcia anglesa dirien, me'n vaig a la Índia. Anglaterra és una província, és la metròpoli, sí, bueno. I la reina també, que se'n vagi cap a la Índia. I a la Índia, que són uns atreçats i són uns incultes i tot això, doncs nosaltres ens fem hindús. I al cap de 100 anys què passaria? Que Anglaterra s'hauria d'independitzar de la Índia. Què és el que ens ha passat a nosaltres? Ens ha passat això. Llavors, què va fer França amb Algèria i tot això? Es va independitzar. Quan De Gaulle, i ara no sabem què passa perquè han obert les portes, però quan De Gaulle va fer les projeccions demogràfiques, va dir d'aquí 50 anys hi haurà més algerians i tunisians que francesos i ens manaran a nosaltres, va dir independència. Podem llegir així, Es pot llegir així. I nosaltres vam quedar enganxats aquí amb aquests que ho van preparar tot per tenir un estat que s'imposés a tothom per la força, que ja ho estem veient, i que no canviarà mai. El millor que podem fer és marxar com sigui, i no et deixen. I això ho van fer les elits d'aquí. Això s'ha de reconèixer. No ens agrada? No són perfectes. El que no pot ser és que els catalans diguem nosaltres som perfectes, no hem trencat mai un ou en tota la nostra vida, però hem fet moltes truites. No, hem fet moltes truites, hem trencat molts ous i ens hem menjat molts pollastres. O sigui que també els hem desplomat. I s'ha de dir, els països aquests ho diuen tranquil·lament. I sí, hem fet moltes coses. I, és que nosaltres no hem fet mai res. Sí, no, hauríem potser d'anar i dir escolta, vés en compte perquè si tu ets perillós en soc més. Vull dir, potser hauríem de canviar d'actitud. Si ensenyéssim les dents potser ens respectarien més. Com estem de temps? I em queden moltes coses i us convido quan vulgueu, perquè això no s'acaba. El llibre aquest explica molt, són 350 pàgines, us explico
Hi ha 2 volums de l'Orland Furiós. Orland Furiós és com el Quixot italià, és l'obra mestra de la literatura del Renaixement italià. Jo he aconseguit, vers per vers i mot per mot, hola, hola, buongiorno, bon dia, la matina pel matí, que em sortís un cooriginal en català. Per què és un cooriginal? Perquè 40.000 versos que te surti l'octava real italiana en català sense canviar les paraules vol dir alguna cosa, suposo. Per tant, la millor obra i la més coneguda i més universal del català és aquesta, Orland Furiós, que ve a ser una continuació del Tirant i és la continuació del Tirant en trama, feta pels Borja, per la Lucrècia Borja. Jo crec que la Lucrècia Borja és autora d'almenys d'una part de l'obra i és el precedent, que després es tornarà a fer-se 60 o 70 anys després, del Quixot, que també serà una obra catalana. Però això ja us en parlaré un altre dia. Molt bé, doncs moltes gràcies. Vosaltres.